Hola, bon dia. Estem aquí preparant una activitat en commemoració del Dia Internacional de les Dones a l'aula d'acollida de l'IES Montperdú de Rubí. I aquí tenim el Dia Internacional, Dia de la Dona Treballadora. Tenim el text que ara llegirem. Després també comentarem una sèrie de fotos. Però en primer lloc tenim una graella on hem d'escriure les paraules que no sabem i les hem de traduir a una sèrie de llengües com castellà, àrab, wolof, que en aquest cas tenim alumnes del Senegal aquí a la nostra aula d'acollida, i també hem afegit unes imatges. Aquest és un model, una graella, que és el vocabulari més important tractat al text principal. La celebració de la data a l'incendi ocorregut en 1908 en una fàbrica tèxtil de Nova York. En aquest incendi haurien mort un centenar de treballadores que s'havien declarat en vaga i tancat dins la fàbrica. En aquest últim van morir 142 obreres, la majoria joves immigrants, joves, que l'any anterior havien protagonitzat una vaga per demanar millores laborals. Tot seguit i després d'emplenar o completar la graella de vocabulari, tenim una sèrie de preguntes en commemoració d'aquesta diada tan important mundial. Primera, què va ocórrer el dia 8 de març de 1908? Aquí, com a exemple, escrivim la resposta. La celebració de la data de l'incendi ocorregut en 1908 en una fàbrica tèxtil de Nova York. Segona, què demanaven les dones? Tercera, quina fàbrica treballaven les dones? Què va passar o què va ocórrer quan les dones van fer la vaga? Si alguna paraula no la sabem, doncs podem recórrer al vocabulari anterior, en aquest cas la vaga, que tenim en diferents llengües. I també tenim alguna foto que hem afegit o han afegit els nostres alumnes de l'aula d'acollida. Quarta, què va passar quan les dones van fer la vaga? Cinquena, d'on eren? De quins països eren aquestes dones treballadores? 6. A quina ciutat del món va passar o va córrer aquesta notícia? 7. Com és la situació de la dona al teu país d'origen? És a dir, la situació de la dona en els països de procedència dels nostres alumnats. 8. Creus o penses com és la situació de la dona aquí a Terrassa? Explica-ho amb exemples, és a dir, si creus que la dona pateix o no pateix o té les mateixes oportunitats o drets laborals que l'home, sí o no, i has d'explicar una miqueta. Després passem a la fase o al moment en què hem de comentar una sèrie de cartells relacionats amb aquesta diada del Dia Internacional de la Dona. Explica i escriu aquestes imatges amb detalls i què és el que veus en elles. I aquí tenim un model per començar, un model introductori per començar la resposta. En aquesta foto jo veig, etc. etc. Una altra imatge, 8 de març de 2008, encara que sigui una data antiga, però el que hem d'explicar és el que representa aquesta escala i aquestes dones que estan aquí a sota agafant, recolzant la dona que està pujant i està afegint una D. També el mateix model. En aquesta foto jo veig i han de desenvolupar, han de contestar aquesta imatge. Després parlarem dels verbs. Han de conjugar els verbs en present, passat i futur. Hem fet servir anteriorment per treballar aquesta activitat de verbs la pàgina web verbscat.cat, que està molt bé per a completar aquests verbs en present, passat i futur. Alguns verbs, per exemple, aquest treballar de la primera conjugació, sentir de la tercera. També afegim suport d'imatges perquè l'alumnat pugui saber una miqueta què significa, però de tota manera el vocabulari el tenim en primer lloc en la graella de vocabulari que abans hem dit. Gaudir, i després un colofó, un resum final que parla de la commemoració aquesta de la dona. En l'origen de la commemoració del 8 de març, com a Dia Internacional de les Dones, tradicionalment s'ha destacat diversos fets puntuals. La vaga de les obreres tèxtils nord-americanes de 1857, l'incendi de la fàbrica Cotton o del Triangle Shirtwaist Company de Nova York el dia 25 de març de 1911, una indústria tèxtil on treballaven 500 persones, en la seva gran majoria, dones immigrants, joves. En aquest darrer incendi van morir 142 obreres que l'any anterior havien mantingut una important vaga per demanar millors condicions laborals. Esperem que us hagi agradat aquesta
aquesta tasca senzilla per commemorar el Dia de la Dona Treballadora a nivell mundial. I és Montperdut de Terrassa, aula d'acollida, 9 de març de 2021.